Bona vesprada. A mi me diuen Vicent, Tim Lorente. Jo sempre tenia la il·lusió de conèixer, que jo volia conèixer, el lloc de treball de mon pare. Siempre le dije, papá, ¿cuándo me llevas a ver dónde trabajas? Com els dissabtes pagaven els treballadors, un dissabte me va dir, bueno, va, ara tens 7 anys i ja a veure si no vos deixen passar. Pujarem unes escales i a mi me va aparèixer allò, no tenia res, perquè feia molt de calor, la xapa on treballava ell estava sempre calenta. Mon pare li va explicar als companys de treball què és el que volien. I va agarrar uno, me va agarrar del braç i me va enviar en ell a veure. Li va fer una senyal a l'altre i li va dir, obri! Se va obrir la porta i jo vaig pensar que era l'infern, perquè era tota una calor, totes flames i tot. Jo quan vaig veure allò me va recordar l'infern. Aquests se van ficar a riure i vinga a riure i claro, jo dia, bueno, però ¿qué pasa? I me va preguntar mon pare, ¿qué te ha parecido? Jo no vaig dir ni res perquè estava molt mal.